de glaçades, de primera hora del matí, cotxes que han dormit al carrer i així és com se l'han trobat. Cotxes glaçats de primera hora de Sant Pere de Vilamajor, de Vic, fred intens amb aquesta imatge que fa venir fred només de veure-la des de Ripoll, també el Salt del Roure glaçat per les temperatures ben baixes i aquesta glaçada gebrada que, com dèiem, ha arribat a la mateixa línia de la costa. I avui, durant el matí, s'ha pogut veure aquí a Lleida aquest halo solar. Aquests núvols prims que veiem en imatges a primera hora han anat entrant i això el que ha fet és que es veiés l'halo solar. Què és el que ha de passar aquesta tarda? Van arribar núvols que cada cop seran una miqueta més gruixuts. Les temperatures un pèl més altes perquè, tot i que veníem de molt avall, ha anat fent sol i això ha fet pujar una mica el termòmetre. Anem a veure de cara a les properes hores, veiem com els núvols seran cada cop més gruixuts, sobretot en aquest sector, cap a les comarques de Lleida. A darrera hora pot deixar-se escapar fins i tot altre cop alguna feble nevada, sobretot Vall d'Aran, nord del Pallars, fenòmens molt puntuals i febles en conjunt. Núvols cap al Pirineu Oriental i aquí, en aquest sector de les comarques de Girona, els núvols hi arribaran més tard i, per tant, tindrem aquest cel enterbolit, com a molt. Alguns núvols també cap a la Catalunya central, fins i tot un pèl més gruixuts cap a la zona de Prades. No es descarta aquí alguna gota que es pugui deixar escapar cap a la tarda i tampoc es descarta alguna gota cap a la zona dels ports. Si ho acaba fent, seran fenòmens força anecdòtics. Com dèiem demà al matí, ambient fred, però sobretot el que també volem destacar demà serà el vent. Per tant, precaució, torb, alta muntanya. Sens dubte, amb aquest risc de llaus entre 3 i 4, no sortir de les zones senyalitzades per les pistes d'esquí. Ambient fred a primera hora, vent que continuarà bufant durant bona part del dia. A la tarda, sobretot cotes altes del Pirineu i Empordà, amb unes temperatures que poden pujar una miqueta, però la sensació de fred, com dèiem, serà molt i molt marcada. Per tant, costarà de notar aquest petit ascens del termòmetre. Diumenge arriba un front que serà un pèl més actiu, tindrem cel més ennuvolat, fins i tot cap a la meitat oest, però això sí, la temperatura tirarà cap amunt. La cota neu també al migdia se situarà entre aquests 1.500 i 1.600 metres. A darrera hora sí que voldrà tornar a baixar. Però tot i que hi haurà núvols, com que tindrem aquest aire una miqueta més càlid, farà que diumenge la temperatura pugi una mica. I anem a veure dues fotografies més d'aquest fred. Aquí el cotxe, menys 19,5 a la Guingueta d'Ix. Per tant, fred de veritat. I una altra imatge d'aquests vidres glaçats en el cotxe, com veuen a Olèrdola, amb 3 graus sota zero. Que tinguin bon cap de setmana. On és? Frank, l'Eduardo, on és?